La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha visitat les dues actuacions que està executant la Generalitat al Puig de Santa Maria. Es tracta d'unes obres de millora de la seguretat viària en la carretera CB306, on la conselleria ha invertit 195.000 euros per a dotar d'il·luminació un tram important de la carretera, que abasta també la intersecció d'aquesta carretera amb la CB319 i que permet l'accés al nucli urbà del Puig. Jo crec que hem prioritzat bé, en la mesura en què hem prioritzat en aquesta actuació, que a més enganxa en els dos conceptes que per a nosaltres són prioritaris per a treballar en obres públiques, que són el de la seguretat vial i el de la mobilitat sostenible, doncs, en esta via ciclopeatonal, que a més connectarà en Ojos Negros. Salvador ha destacat també que les actuacions que s'estan executant a l'entorn de la Via Verda Xurra a l'Horta Nord i en el conjunt de la comarca compten amb un pressupost total de més de 14 milions d'euros.